totes les feines tenen data final a finals de la setmana que ve, però és possible que es pugui avançar. No ens volem mullar en això perquè les coses van bé, no hi ha complicacions i per tant estem pensant que complirem més que sobradament els terminis. Si després, durant el cap de setmana que no es treballa o així, hi ha possibilitats de facilitar una mica més l'accés d'alguns veïns en els seus propis edificis, perquè l'edifici que s'està enderrocant no hi vivia ningú, això, la gent que hem hagut de llotjar en altres llocs i així, doncs són d'edificis veïns, doncs els donarem les màximes facilitats com els hi hem donat fins ara, és a dir, els varen tenir tots assentats aquí en aquesta mateixa sala de plens el mateix dilluns al matí. Jo crec que hem estat capaços de donar resposta a totes les seves necessitats i estarem amatents a tot el que pugui ser facilitar-los la vida davant d'aquesta situació desgraciada que els ha tocat viure, però les coses van al ritme normal. La decisió d'enderrocar és de la propietat, perquè és la propietat a qui li correspon, està executant els seus treballs, els hi hem donat permís per una via d'urgència, perquè ens semblava que sí que era una actuació que s'havia de fer d'urgència, però és una cosa que fa la propietat, els nostres tècnics controlen, en diuen això, que les coses van tal com era previst i que probablement avançarem una mica els terminis. Però el termini oficial és finals de la setmana que ve. Quan el responsable tècnic de seguretat de tot això ens digui que poden tornar els veïns, fantàstic. Si pot ser abans, millor. Si durant el cap de setmana que no es treballa, doncs nosaltres també hem plantejat totes aquestes possibilitats, però hi ha un responsable tècnic de seguretat de tot això, que és qui té l'última paraula, i nosaltres seguirem els criteris del responsable tècnic.